L'escriptor i traductor de Bigues i Riells, Pau Joan Hernández, suma un nou premi a la seva trajectòria. La novel·la juvenil La balada del funicular miner, escrita aquest estiu, li ha merescut el Gran Angular, el premi més important de la literatura juvenil en català. I és un premi que no tenia, i és un premi que a més tenia ganes de tenir més que res perquè fa molts anys que col·laboro amb Cruïlla, soc traductor des de l'any 92 amb ells, he traduït a més del francès, del castellà, de l'eusquera i del gallec per ells, he publicat ja uns quants llibres infantils i jo sempre els deia que em faltava amb ells guanyar el llibre i passar el motxo, o sigui que quedava això. L'autor també acaba de publicar Roma, el segon volum de la col·lecció de civilitzacions amb llibres interactius de l'editorial Casals. Una publicació que, a més dels textos de Pau Joan Hernández, inclou els dibuixos del ballesà Jordi Vila del Clos. El primer llibre d'aquesta col·lecció, Egipte, va guanyar el Premi International Latino Books Awards 2013, un dels més importants de la literatura llatina als Estats Units.